Aquesta pintura, que el tema és el Llanó, forma part d'un tríptic en el que el personatge és abandonat. El vaig fer amb una persona que coneixia, que sabia que em podia donar aquesta resposta, i llavors a l'hora de compondre el quadre li vaig dir: "Dic, a tu, si algú t'abandona, com et quedes?" I em va fer aquesta por, i vaig pensar: ja tinc el tema, perquè la cosa fos ben natural. Al cap dels anys, aquest quadre, que el vaig començar el 2009 i l'he acabat el 2019, ha tingut una metamorfosi. El personatge central, quan l'abandonen, en un moment determinat, jo vaig pensar: qui és el paradigma de la gran abandonada en la història de l'art? Serà, coi, la Maria Magdalena. La Maria Magdalena és la gran abandonada. I com es representa la Maria Magdalena? Amb una calavera. Això em anava perfecte per tancar el cercle, perquè des que vaig començar el quadre al que el vaig acabar, vam passar, tant el Pere com jo, per una etapa de les vanites, amb el que, diguéssim, incorporar a l'element de la calavera en el quadre era relativament senzill. Però, a més, parlant un dia amb un amic professor, em va dir: "Oh, però li hauràs de fer allò que, a més, simbolitza la Magdalena. Plores com una Magdalena." I li vaig posar les llàgrimes, que en té quatre llàgrimes. I aquí es va acabar el quadre.